Joan. Tot bé. Bona nit. Si alguna cosa em d'estar agraïts avui és del futbol. El futbol, aquell esport on molta gent es limita a dir que són 22 noies o nois corrent darrere una pilota. Per a alguns només serà això, un simple esport sense res al darrere, però s'equivoquen. El futbol és molt més que això. És una passió compartir amb els companys d'equip, un vincle que sovint s'allarga fora del terreny de joc i perdura amb el temps. Jo he tingut la gran sort de poder compartir el futbol des de ben petit amb persones que m'han fet gran dia a dia, que m'han ensenyat i que m'han ajudat aquests últims 11 anys i que han fet que el temps passés més ràpid. El futbol ha marcat la meva vida, com també l'han marcat els meus companys, alguns inclús acompanyant-me des de fa més de 10 anys. I creieu-me quan dic que amb aquests companys el futbol ha passat a ser secundari. Colònies al Collell, càmpings i bicicletes que ens han vist créixer i ara ja ens han quedat petites. Tots aquests moments no tenen preu, com no té preu les amistats que es creen al llarg d'una o més temporades. Sempre recordaré el dia en què un noi nou va aparèixer al camp i va entrenar amb nosaltres. Mai hagués imaginat que aquella persona acabaria marcant-me tant com tu, Martí. Milers de moments amb tu que, com he dit abans, no tenen preu i que no trobo paraules ni adjectius per descriure'ls. Simplement han sigut únics i irrepetibles. I sobretot, han sigut al teu costat, germà. El futbol em va donar l'oportunitat de conèixer una gran persona i això per mi és molt més important que qualsevol èxit individual o col·lectiu que es pugui aconseguir mai. Res ho igualarà. Sempre estaràs amb mi, amb nosaltres, amb tothom que es deixi la pell per aquesta samarreta i farem que tu, des d'on siguis, disfrutis del futbol com feies abans amb nosaltres. I així seràs etern, Martí.